Vaig a fer les formalitats primer, sí? Senyor alcalde Diego Gómez, comissari de la Policia Nacional, el meu jefe, gràcies per vindre, Carlos García Aldaz, regidora de Seguretat, Sara, per resumir, regidora d'Igualtat, Marina, de Cultura, Maria, ai, perdó, d'Educació, de Cultura, presidenta de Tidius, Maruja, amics, amigues, presidents de clubs, esportistes, quina alegria, per favor. Estic emocionada de veure a tant d'amic i sobretot tant d'esport en aquest acte. Les culpables d'esta situació estan així a la mà esquerra, presente a Reme Sancho, és que li dono Reme, és una Reme i altra Reme. I m'agradaria un poc que contarem com ha sigut el muntatge de tot això. Així n'ha quedat en passació. Tot això ha començat perquè la meva filla està tirant de casa a la porta. El infantil, Mario Vigilia, que em va dir que volia ser una porta i que volia anar a Sant Peset, que volia anar a Tenerifia. I bé, vaig anar a informar-me i allí va ser on vaig poder conèixer a Mònica. Conèixer a Mònica va ser per a mi un impacte. I estic molt contenta perquè per a mi i per a, sobretot per a la meva filla, és un bon referent. A mi m'agrada pintar, i degut a això també vaig fer un projecte en el que jo volia que joves pintores anònimes es poguérem exposar les nostres zones d'art, el que per nosaltres era el que pintàvem el que vos vingués. I amb el projecte fet i la idea pensar volia jo poder exposar. I quan no sabia molt bé per on tirar, i vaig preguntar a una amiga i aquesta amiga em va posar en contacte entre ells. I bé, vaig anar, vaig parlar de paper, vaig parlar i una cosa ens va donar una altra i en què en un principi jo vaig pensar com una exposició de pintura acaba sent una exposició de dones a l'esport. I la veritat és que estic molt, molt contenta per això. Poder fer això de servei que vestia René Viguera visitant-nos així, així, en Sant Espart. I va ser un dia 15 de gener de 2020. Imagineu-se si fa temps. Però clar, que no vivia la pandèmia. Però bé, això va dur a terme a que poguérem anar pensant en altres possibilitats. Però d'aquesta conversa va ser pràcticament la decisió. La que faltava era conèixer a Mònica. Bé, el doctor li ha dit que tampoc passa res. I jo dic que serà Mònica. Mònica. I totes les veies ens veníem al pati de la Rosa de la Cultura. I no sabíem que era Mònica, no, no sabés. I dic, que està la Mònica. Doncs clar que sí, a sa mama, a la filla. Bé, doncs entonces a partir d'aquestes converses en Reme vam presentar a la junta directiva de l'associació de Tidius que tenim a Maruja León, la possibilitat del projecte i a partir d'ahir començarem a veure les gestions. Quines gestions? Doncs la Mònica es va posar al dia que existia una exposició que seria sempre adelante, que anava itinerant per tot Espanya i que havia la possibilitat de demanar-la. I allà es posarem la facilitat de l'enllaç, d'internet, doncs sabíem el nom, ja, doncs a partir de les comunicacions de les xarxes, correu electrònic, exposiciones, val? D'on? Doncs de l'Institut de la Mujer. I allí, doncs, presentarem la sol·licitud, i la va presentar quan la senyora presidenta. Es va donaren i l'anàvem a fer coincidint en el 50 aniversari de Tidius, val? Perquè la Sira té molt de temps, també, d'esport. Entonces, podria ser que se coincidia en algun espai que coneixíem, que començava en aquelles èpoques del 71, i l'associació de Tidius. Bé, en aquest dia ens estava amb la nova germana que l'any de lloc, i ara ens hem de ser les noves germans i tot.
En ese sentido, pues, vinqué el gener del 2022, que era que tocaba, y ens posàrem a treballar a les converses. No, no val la pena, perquè conforme està la situació, és molt difícil que viatjar, com ara en aquests moments trobem, tanta gent que pugui gaudir de l'exposició. Sol·licitarem una nova data i ens donarà la llista, i així estem. Bé, doncs, pues, aquestes són les trajectòries i les maneres de com arribar a ser, però clar, no tenim que conformar-nos en l'exposició de sempre adelante, que tenim que posar tot el text i el cartell no se podia modificar, no tenia més baix, que n'hi ha dos valores. Però després venia la possibilitat, com acaba de dir, Reme, de que ja la seva xiqueta la va contar tant, de que anava a pedofilia. Després vingué, que no m'haguessé morir, la insígnia d'igualtat, on tenim la senyora presidenta, la seva filla, que no és Sara, i Mònica, tenim una foto. Jo m'ho recordo i no em recordava. I ara tenia que concretar-la en es fa del silenci. Per això, Mònica és la que millor ens fa. Pues soc una afortunada per ser d'este poble, la insígnia. I soc una afortunada perquè tots els que esteu així formem una família, la família de l'esport, on està la unió de la cultura, l'educació, la igualtat, la seguretat, inclús. Treballar amb els xiquets de base, mentre els xiquets estan fent esport, no estan en el teu lloc. Així que mireu si és important que els xiquets facin esport. Vida saludable, alimentació, unió, amics, així estan, bueno, moltíssimes cares conegudes de tots els esports, que això és el que més contenta estic, la implicació que heu tingut. I sobretot, i espero que en el futur no hi hagi que fer estos actes, donar visibilitat a l'esport femení. Perquè encara estem un poquet en darrere de l'esport masculí, i cada vegada costa més, encara que ja tenim referents dones de tots els esports, perquè jo sempre recordo quan caïn les peces dins del Fontana Mongual i jo sentia el ruïdo i me n'anava la piloteta a vore i se ruïdo, ahí estava el meu germà. I com era el senyor Julio? És que comença l'espera de l'espera. Com era el senyor Julio? Que hi havia, que començaven les dones a fer esport. Així tenim una superdiferent, Marta, de Tenis Quars, que va ser la meva primera monitora, que jo era xicoteta, i ha sigut una impulsora de l'esport, no d'un esport a soles, de tot tipus d'esport. Jo he portat 30 anys cada banda de Tenis Quars. Què dir? El rugby, el balonmano, la gimnàstica rítmica. Vull que no se m'oblidi de ningú esport, per favor. El karate, el taekwondo, boxeo... Què més? Per favor, no m'he deixat ningú. Natació. La meva amiga Alicia, que ahí està, correguent quilòmetres sense parar, que costa molt fer tota aquesta quantitat de quilòmetres i a més a soles, a xarxes de combatir. I així tot, Adelaida, bueno, és que de veritat, si se m'olvida algo, perdoneu-me, les meves xiquetes, és que tinguen a parar-les, les d'alterofilia. I la família, que és molt important, que estigui sempre recolzant-nos a les xiquetes, a les dones, a les majors, totes les ames de casa, tínims que esteu així, feu esport, que la vida és esport. Moltes gràcies. I ara sí, anem a fer la inauguració de l'acte. Marisa, i la Bònia Ola també, directora de Josep Maria Parra, i Marisa Carrió, que és la mestra de l'especialitat d'arts escèniques, en companyia de totes aquestes esportistes i a més estudiants de Josep Maria Parra, van a fer-nos així una demostració amb un vídeo que han preparat des de l'institut per a donar visibilitat a aquest acte d'inauguració. Moltes gràcies.
gens perquè som moltes les gens les que practiquem esport. Per tant, no puc dir-te avui, però bé. Un aplaudiment a tots. Per això, un fort aplaudiment per a tota la gent que ha fet possible aquesta exposició.